Tot aquest procés és un procés de desgast brutal, però que no et queda altre que armar-te de força i de valor i de tot el que calgui per passar-lo. La implicació teva ha de ser màxima, la predisposició ha de ser màxima teva, però també hi ha de ser per la gent del teu entorn, és a dir, parella, fills, família, i no tots a vegades són capaços d'implicar-s'hi de la mateixa manera que tu voldries, no? O que tu ho has de fer, perquè és evident que davant de situacions límit a la vida, i quan dic límit dic també el naixement o la mort, un està sol i aprens això de que estàs sol. T'acompanyaran, t'agafaran de la mà, t'ajudaran, però en última instància ets tu. Ara bé, en el càncer passa una cosa, que és que ningú t'explica en com serà la teva vida després del càncer, no? Com hauràs de viure i de conviure amb la teva parella o amb el teu entorn més immediat després del càncer. En l'àmbit professional, en l'àmbit sexual, en l'àmbit de relació amb les persones, amb les activitats que feies i que ara ja no et serveixen. De fet, és real que quan passes per una situació així te n'adones de qui està al teu costat i qui no, i qui està disposat a tot amb tu i qui no. Per mi el càncer, jo ho dic sempre, ha estat i és una oportunitat de canvi i de ser millor, que potser jo no l'hauria tinguda si no hagués passat per tot aquest terrabastall. No em tornarà a passar estar en una situació que de no tenir per menjar, per exemple, o no tenir per pagar les coses més bàsiques. I això són, diguéssim, els desastres que va deixar un càncer pel camí.